Avui entrevistarem a l'Olga, que és una de les de TL. Ai! Què vols? Avui entrevistarem a l'Olga, que és una de les de la, seva, de la TL, i els animals que té aquí dalt. Hola, Olga. Hola. Quins animals tens? Aquí dalt a la vinya tinc una mula, un gos i gallines. Abans teníem un conill, però es va escapar. I a baix, a casa meva, tinc un hàmster i un gos. Quants anys té? La mula té 25 anys. Les fas per la fa servir per on? Ara no, abans el meu pare les feia servir per portar troncs i coses. Què menja? Menja de tot. Bueno, ara hi han pèsols, les peles de pèsols, els, com això. Això s'ho menja molt. I d'altres coses. Com es diu? Es diu Petita. Com és? Perquè li vau ficar aquest nom? No ho sé, això ho va dir el meu pare o el meu avi, no ho sé. Perquè de petita no en té pinta. La vens a veure molt sovint. Bueno, sí, la meva àvia és la que va portar, li porta menjar, li fica aigua i també li va donar el menjar a les gallines. A les gallines? Cada quan veniu a buscar els ous? No sé, la meva àvia. Va, Bernat. L'has muntat algun dia? Jo no, el meu germà sí. Bueno, potser quan era més petita, però no me'n recordo. I abans estava suelta i ara està aquí tancada i no està tan nerviosa. Bueno, està més nerviosa. I el papa la tornarà a portar el llit, no? Que són molt macos els animals que tens i moltes gràcies. Espera, que és llor. Són molt macos els animals que tens i moltes gràcies per l'entrevista. De res. Petita. Toco ni baba! Ja sí! Pobre canina! Oh, que bien! Ai! No, per favor! Sergi, Sergi! Econi! A veure ara.